valoració molt positiva perquè ha sigut la culminació d'un procés de raonament, de debat, d'anàlisi, d'una proposta política i d'una forma innovadora de fer política. Una proposta política que dona solucions als gravíssims problemes que té la nostra societat, fruit d'una economia basada en l'especulació i que nosaltres hem dit que per ahí no és el camí i que cal solucions en clau valenciana per afrontar els problemes que té la nostra economia i la nostra societat. En aquest sentit, aquesta ponència i els treballs d'aquest congrés són una proposta de modernització, de nova modernització del poble valencià i, per tant, és una proposta que dona solucions als problemes. No ens hem mirat el melic, sinó hem mirat la societat, hem mirat el nostre poble, hem vist les seues necessitats i aquesta proposta és una proposta avançada. També content perquè ha sigut un congrés molt fort, un congrés de fortalesa, un congrés de participació, un congrés d'impuls, un congrés que ens dona una perspectiva molt positiva, correcta, per a liderar la construcció del tercer espai de la política valenciana. Davant el PP i el PSOE, que es barallen molt, però que s'uneixen per afonar-nos com a poble en una comunitat, el que hem dit és que cal una força valenciana que per damunt dels partits polítics que van a Madrid i voten en clau de partit i no voten en clau valenciana, i per això estem com estem, cal vertebrar, i el bloc liderarà, l'espai valencià de progrés. Primer enfortint-nos, fent-nos més fort, sumant tots aquells valencians, tots aquells valencianistes dins del bloc, i després cooperant amb aquells que vulguin construir amb nosaltres aquest espai d'innovació política que és l'espai valencià de progrés. Hem obert el partit. Ara no valen les excuses. El bloc ha fet una reflexió transcendental que ha vist que els conflictes polítics que s'han creat al poble valencià ens han impedit tindre una força política insubornable en la defensa dels nostres interessos, la nostra terra, la nostra economia, la nostra agricultura, per superar problemes greus de desocupació, que som líders, de fracàs escolar, per a donar un salt important a l'economia productiva, els nostres escriptors, la nostra cultura. El bloc és l'instrument polític al servici del nostre poble. I per tant anem a dir-li al nostre poble que així cabem tots. I que la batalla sobre símbols, sobre el conflicte polític sobre la nostra llengua, és cosa d'ells. Nosaltres defenem allò que és valencià. I tot el món se pot sentir a gust en el bloc. Per tant, és un moment d'expansió, de creixement, de suma, de dir-li al poble valencià que estaríem millor si hi ha un bloc potent que siga clau de treballar per la política que necessita la nostra gent. No per la política dels polítics es barallen, sinó donar solucions als gravíssims problemes que té la nostra gent. Això és el bloc, un instrument al servici del nostre poble. La gent del bloc són gent apassionada, gent que ens agarrem les coses en sèrio, gent que analitzem, gent que raonem, gent que de vegades discutim acaloradament, però que sabem arribar a acords. I en aquest sentit calia una renovació, calia un revulsiu, calia entendre que la realitat valenciana s'ha mogut i que nosaltres que volem servir a la realitat valenciana ens hem d'avançar fent propostes en positiu. En aquest sentit jo crec que n'hi ha una enorme satisfacció per com s'ha desenvolupat el Congrés, que culmina un treball previ, i en aquest sentit crec que el treball dels pròxims mesos, de demà i dels pròxims anys, és explicar que el bloc és una força política pròxima, útil, moderna, que té una proposta de millora, i això ho hem de fer d'una forma que hem també raonat, perquè no és únicament el que som, el que proposem i el que volem, sinó com fer les coses. I volem fer les coses en la gent que té problemes, escoltant-ho, escoltant les seues preocupacions, treballant amb ells, no fer la política dels polítics. A la gent li interessa la política, li interessa el que passa en la seva societat, en el seu poble. I en aquest sentit, nosaltres també ens hem preocupat del què i del com. En aquest sentit, crec que hem donat un pas de gegant en el camí que tots somiem. El camí que aquest país valencià nostre tinga un instrument que defensa els seus interessos, perquè si no, l'alternativa és ser un poble provincià, dividit, despersonalitzat, que no és el poble que nosaltres volem. Nosaltres som orgullosos i orgulloses de ser valencians i valencianes i per això necessitem un instrument que estigui al servici dels nostres interessos nacionals.
És evident que els mitjans de comunicació convencionals tenen les seues preferències i en l'agenda política de molts d'estos mitjans, siguin audiovisuals, televisions, ràdios o premsa, el blog apareix d'una forma molt reduïda. Per tant, això el que podríem denominar la xarxa borbònica, la xarxa de l'establishment, i que nosaltres volem estar presents ahí i treballem també en aquesta xarxa. Però és lògic que nosaltres apostem decididament per la xarxa ostracista. I la xarxa ostracista és les noves tecnologies, és l'internet, és el Facebook, és el treball en xarxa. Això és una oportunitat importantíssima d'arribar a molts racons, a molts sectors de la societat, invertit en innovació, també en modernitat i sobretot adaptant-nos el nostre projecte polític a lo que són les noves tecnologies. Jo us puc anunciar que modestament he renovat el meu blog i que encete des d'avui mateixa el meu videoblog. Espero que siga una finestra oberta a aquella gent que de vegades no ens veu suficientment. Crec que l'exemple que esteu fent vosaltres des de Bon Dia Torrent i el que se pot fer és el futur, treballar des de baix i en xarxa per a comunicar allò que som i allò que volem i allò que estem fent. Només dir que tenim un equip molt bo, un equip competent, una direcció nacional jove, renovada, que va treballar des del primer dia per impulsar aquest projecte i jo compte amb el conjunt del partit i a tots aquells valencians que es puguen veure de dir-los que ara és el moment, ara és l'hora d'apostar per una força valenciana i valencianista.